Em dic Pilar Passanau, fa anys que navego, des de petita. M'he dedicat sempre a navegar, a la docència de navegació, he fet la carrera nàutica i ara faré el Gran Prix de l'Atlàntic. El Gran Prix de l'Atlàntic consisteix en creuar l'Atlàntic, en el meu cas ho faré en solitari, i és des de Cádiz fins a Santo Domingo, República Dominicana. Navegant, en total són 3.800 milles, calculo fer-la, més o menys es calcula fer-la en 30 dies i sense parar. Hem de passar entre la Ciutat de Fuerteventura, però és un control de pas i ja està. És tot seguit, sense parar. El temor més gran que tinc en aquesta regata, o en totes les regates, és que no pugui acabar-la, que em passi alguna incidència, no sé, trencar alguna cosa, o tenir una col·lisió amb algun objecte flotant que no em permeti acabar la regata. Creuar l'Atlàntic sola em sembla meravellós. Ja fa temps que ho estava buscant, fa temps que m'estava preparant, ara tinc l'oportunitat de fer-ho i ja està.